Això és símptoma de que la societat se n'està donant de l'LGBTfòbia que encara segueix patent en la nostra societat. Dintre de lo dolent que pot ser fer aquestes declaracions o que encara quedi gent que pensi d'esta manera, doncs és positiu que hi hagi una resposta per part de la gent. És completament inadmissible que algú faci aquestes agressions. En l'àmbit de l'Església, bueno, l'Església, ja sabem, sempre ha estat reaccionària a la diversitat sexual i de gènere, per tant, ho combatim, però no ens sorprèn tant, que diguéssim. Però, bueno, professor de filosofia és força greu. Creiem que no és una persona dient com per estar donant classes de filosofia en una escola pública. La llibertat d'expressió acaba quan comença la llibertat d'una altra persona. La llei ens empara, és un delicte. Tu no pots anar pel carrer insultant a la gent perquè sí.